Per a nosaltres és un orgull el poder haver aconseguit tirar endavant un projecte que inicialment era un somni, un projecte que fa doncs, pràcticament 20 anys que ve parlant-se d'ell sense que es materialitzara en absolutament res i que a poc doncs, va convertir-se en una realitat. Vam abordar una primera fase, una fase de demolicions, que va suposar ja una inversió del voltant de 150.000 euros. En esta segona fase el que fem és recuperar la primera nau, la nau més propera a la plaça de la Concepció, i ho fem amb un doble objectiu. Per una banda, anem a duplicar com a mínim el número de metres quadrats que en aquest moment tenim com a sala d'exposició del Museu del Tèxtil. Per altra banda, dotarem també a esta part de serveis administratius que es van utilitzar per part de Ateval i de tots els que són serveis comuns. Perquè, per altra banda, la idea és, a futur, que una vegada es desenvolupa la fase 2, és a dir, recuperem la segona nave, tot el que és espai museístic passi a estar baix, que seria més gran, i esta siga una nau d'usos múltiples, des d'aules, algun laboratori, etc. Estem parlant, en total, en aquest cas, d'una inversió de 800.000 euros, que en principi esperem acabar al voltant del mes d'abril o maig. Estem veient avui una visita per veure l'estat actual de les obres i els treballs que s'han fet bàsicament són els de muntatge de tots els elements impropis que hi havia que enderrocar i ara estem començant ja el muntatge altra vegada de l'element per restaurar la imatge el més semblant a l'original. I també doncs, ha treballat en els elements de l'urbanització, que és la plaça que va així al costat acompanyant l'edifici, que també estarà part ajardinada i part més plaça d'aturada.